Anem a veure un exemple de càlcul del pressupost. Suposem que jo sóc una constructora i a l'actualitat el preu al que estic adquirint cadascun dels meus materials és el següent. Per un costat, el terrazzo ho estic adquirint a un preu de 10 euros rodons cada metre quadrat. Per un altre costat, pel que fa al ciment, ho estic comprant a un preu de 4,25 euros cada sac. Per una altra banda, la escaiola la estic comprant a un preu de 6,18 euros cada sac. Jo no sé si és un bon preu o no, però el que faig per saber-lo és posar-me en contacte amb un nou proveïdor i dir-li, mira, jo estaria interessat en fer-te una comanda i m'agradaria saber quins preus estàs disposat a oferir-me. Mira, en concret, de terrazzo, jo estaria interessat en comprar-te 500 unitats. De ciment, voldria 1.300 sacs i d'escaiola podria 700 sacs. I aleshores el nou proveïdor estudia la meva possible comanda i em dona el següent pressupost. Em diu, mira, si em compressis 500 metres quadrats de terrazzo, jo crec que te'l podria oferir a un preu de 10,25 euros cada metre quadrat. Pel que fa al ciment em diu, comprant-me 1.300 sacs, jo te podria deixar el ciment a uns 3,85 euros cadascun dels sacs, i pel que fa a l'escaiola, si em compres les 700 unitats, jo podria deixar-te-la en 5,36 euros cadascun dels sacs. Però clar, aquestes quantitats que em dona no són les definitives, perquè després m'afegeix, mira, això cal treure-li un descompte que nosaltres fem, que és del 5%, i a banda s'hauran de pagar unes despeses associades, com serien, per una banda, els ports, que diu que me'ls cobraria a un preu de 937 euros, per una altra banda, l'embalatge del producte, que diu que me'l cobraria a un preu de 280 euros, i finalment l'assegurança del transport diu que me la cobraria a un preu de 154 euros. Clar, jo he de veure quin és el preu real en què es queda tot això, a quant me surten realment cadascuna de les unitats amb aquestes quantitats que varien el preu real. Per això el que he de fer és primer posar-me a calcular quan pagaria del total del terrazzo. Havien dit que jo compro 500 metres quadrats a un preu de 10,25, jo faig el càlcul, faig la multiplicació i em surt que per terrazzo en principi estaria pagant 5.125 euros. Pel que fa al ciment, jo faig la multiplicació dels 1.300 sacs que jo estaria interessat en comprar, multiplicat pel 3,85 euros a què em ven cada sac, em sortiria un total de 5.000 amb 5 euros, i pel que fa a l'escaiola, multiplicat el 5,36 del preu pels 700 sacs en què jo estaria interessat, em sortiria per 3.752 euros. Vale, molt bé. Ara el que he de fer és calcular el brut. I el que faig és sumar aquestes quantitats que em donaran un total de 13.882 euros com a import brut. Molt bé. Què faig a continuació? Vaig a calcular el descompte que em farà.
et diu que és un 5%. Si jo calculo un 5% sobre 13.882, em dona 694 en 10 euros de descompte. Això ho hem de restar, òbviament, i si després li sumo les despeses associades que havien comentat, és a dir, els ports, que eren 937 euros de ports, més 280 euros d'embalatge, això és 80 perquè no ens confonem, i els 154 euros de l'assegurança si faig aquesta resta del descompte i la suma de les despeses associades em dona un total de 14.558 en 90 euros de cost total. Molt bé, el que he de fer a continuació és calcular el que diem la constant de proporcionalitat. I la constant de proporcionalitat es calcula dividint aquest cost total, que acabem de veure ara, entre l'import brut que hem vist abans d'aplicar descompte i despeses associades. El cost total havien quedat en que era 14.558 en 90 euros. I el brut ens havia sortit 13.882 euros. Si faig aquesta divisió, em dona 1,048761 i això seria la constant de proporcionalitat. I una vegada tenim aquesta xifra, el que fem és agafem el preu original que m'hi havia dit aquest nou proveïdor i multiplicar-lo per la K. És a dir, en el cas del terrazzo, ell m'havia dit que me'l podia oferir a un preu de 10,25, però jo, multiplicant-lo per la K, puc veure que el preu real, si traiem descompte, sumem despeses associades, etc., per unitat em sortirà realment el que estic pagant és 10,75 euros per cada metre quadrat de terrazzo. En quant al ciment, m'hi havia dit aquell preu de 385, però multiplicat per la nostra constant de proporcionalitat, el que puc veure és que són 4,04 euros el que estic pagant realment per cada sac de ciment, i pel que fa a l'escaiola, m'havia dit aquest nou proveïdor que me cobraria a 5,36, però jo el multiplico per la meva constant de proporcionalitat i el que veig és que estic pagant realment uns 5,62 euros per cada sac. I ara, amb aquest 10,75, 4,04, 5,62, ja puc fer la comparativa amb aquells 10 euros, 4,25, 6,18 que estava pagant jo ara amb el meu proveïdor actual i veure si em compensa o no em compensa fer el canvi de proveïdor.